seguirem amb un torn de fets i preguntes. Graham Avery és un dictamen i està fet el mes de març del 2013. Parlamentari anglès, però expert en temes de la Unió Europea. La pregunta és, hi ha alguna llei que permet impossible de la Unió Europea sortir? Si jo tenia entès que la gent sí. Si nosaltres ja som ciutadans de la Unió Europea. Que sigui expulsat, no. Com es poden treure? Efectivament. És així, i això és el que diu el senyor Graham Avery. I no només ho diu ell, els he de recordar que ho va dir la comissària europea, que passa que al cap de 3 dies hi va haver protestes de la diplomàcia espanyola i llavors es va fer una mica enrere. No es va retractar, va dir, bueno, és discutible. Efectivament, no hi ha cap norma internacional, cap tractat de la Unió Europea que prevegui l'expulsió de ciutadans de dins de la Unió Europea. El que sí que hi ha són normes que preveuen l'expulsió de l'Estat. Quan l'Estat, d'aquests 27 que ara formem la Unió Europea, no compleixi de manera reiterada els requeriments de la pròpia Unió Europea. Per tant, està previst expulsió d'un estat, sí. De fet, si vostès s'hi fixen, fa uns mesos, bueno, l'any passat més aviat, es parlava de la possibilitat d'expulsar de la Unió Europea a Grècia. Per què? Perquè doncs, no estava complint tots els requisits, sobretot en tema pressupostari, d'austeritat, que li estava posant la Unió Europea. Al final, evidentment, doncs no es va dur a terme. Els estats sí que poden ser expulsats de la Unió Europea, igual que en poden entrar de nous, doncs poden ser alguns expulsats. Els ciutadans no, de cap manera. El que passa que aquí els juristes no ens posem d'acord en una cosa. És més complicat que tot això. Saben vostès que on hi ha dos juristes hi ha tres opinions. Per tant, no ens posem d'acord en una cosa. Quins són els drets que no podem perdre mai com a ciutadans de la Unió Europea, perquè ja som ciutadans? Els drets socials i els drets polítics. Aquests no els podem perdre. Però hi ha uns altres drets, i en aquest cas són els drets dels pobles, no dels ciutadans, sinó dels pobles a autodeterminar-se. El dret d'autodeterminació està reconegut a l'article 5 de la Declaració Universal de Drets Humans. Està reconegut, però no està reconegut ni prohibit. Compte, senzillament no se'n parla al Tractat de la Unió Europea. Ni el reconeix ni el prohibeix. Per tant, els juristes n'hi han que fan la lectura de dir, home, com que no està reconegut, doncs no es pot exercir. I en canvi hi ha altres que diem, com que no està prohibit, es pot exercir. I aquí em quedo. Una altra paraula, doncs, endavant, senyora. Per tant, no interessa que voti per part de l'Estat. Té vostè tota la raó i ja hi hem pensat en això. Sap com ho solucionarem? Aniran a votar els casals catalans. No aniran a votar les ambaixades o els consulats. Per què? Perquè el govern espanyol ens crearà problemes, ens posarà mil dificultats com ho va fer efectivament el dia 25 de novembre. Doncs passarem i direm, com que no estem celebrant una consulta d'acord amb la legislació espanyola, sinó que l'estem celebrant d'acord amb la legislació catalana, a on aniran a votar tota aquesta gent? A les cases de Catalunya, que n'hi ha, afortunadament, a tot arreu. A tot arreu. I això em consta que la gent de l'Assemblea Nacional de Catalunya ja ho esteu treballant. I com us podeu imaginar, la gent que viu a l'estranger i que està dirigint els casals catalans són els primers interessats en tenir aquest paper protagonista. O sigui que, efectivament, això era un problema, però no ho serà. Ja tenim pensada la solució. Endavant, Joan. Bé, és sempre un plaer sentir el jutge Vidal. No m'hi feu cas, que el Joan és advocat i jurista. I esclar, com que de quan en quan té plets en el meu tribunal, li convé mantenir la bona relació. Us aviso. Digue, Joan, digue. No, dic que sempre és un plaer escoltar-te perquè ja fa temps que ens coneixem i sabem de la teva capacitat pedagògica i del teu compromís i sensibilitat.
De fet, has explicat a la justícia com seria en aquest futur que esperem i, bueno, és encantador sentir que un dia pues, administres la justícia una persona com tu. Tot i que em preocupa, perquè clar, tu estàs dintre d'un col·lectiu que representes una minoria, molt minoria, que és jutges per la democràcia. Ja sé que el gran col·lectiu jurídic, per desgràcia, és un col·lectiu molt més o molt conservador, però bueno, s'ha de treballar, com dius tu, i hi ha molta feina a fer. Però jo també tinc un neguit, i el saps també, que és el que, quin encaix podríem donar-li aquest procés d'independència cap a la independència nacional, el dret a Crist. Amb la problemàtica que té aquesta societat en aquests moments, com a ciutadans i ciutadanes, que és la vulneració dels drets socials. I els drets socials i econòmics de les persones són vulnerats per un sistema que no entén ni de fronteres, ni de nacionalitats, ni de pobles. Aleshores, jo penso que ara hi ha una oportunitat històrica també important per fer un encaix entre aquest procés d'alliberament nacional i un procés en el qual no ben bé l'any demà, perquè les coses són tan senzilles, però sí que entréssim en un procés d'un poble realment lliure. I quan dic lliure, vull dir que tingui tots els drets, no només el d'existir com a poble, cultura i llengua, sinó el dret a ser ciutadà i a ser un ciutadà digne, o sigui que la seva dignitat no sigui trepitjada. Per tant, a mi em preocupa i em neguiteja molt això. Jo sé que tu també, perquè sempre has sigut un defensor dels drets socials, i per tant, volia que ens diguessis una mica què en penses d'això. Mira, la meva opinió és, jurídicament és una mica complicat d'explicar això, però intentaré fer-ho, i de manera senzilla, esquemàtica. Els drets socials són els drets de tercera generació. El dret a l'habitatge, el dret a la salut, el dret a l'ensenyança, el dret a la igualtat d'oportunitats, etc. Els drets de primera generació són els drets polítics, el dret a la llibertat, el dret a la vida. Els drets de segona generació són els de caire econòmic però executiu pel govern establert. I què passa? Que la legislació internacional i sobretot el Tribunal Constitucional espanyol sempre ve mantenint, com sap molt bé Joan, que els drets socials són drets progressius, no són drets executius. És a dir, que la Constitució espanyola no reconeix a un ciutadà que s'ha quedat sense habitatge, per exemple, perquè l'han desnonat, a conseqüència d'una clàusula hipotecària abusiva, etc, etc, que ara sí, que tot això s'està anul·lant, perquè hi ha hagut una sentència, com saben vostès, del mes de març d'ara, del 2013, que ha dit que la llei hipotecària de l'any 1909, la llei espanyola, era un desastre i que es tenia que modificar. Però fins ara els jutges estaven obligats, els jutges civils que porten aquests temes, estaven obligats a complir la llei i no podien, per tant, evitar aquests desnonaments. Doncs el Tribunal Constitucional espanyol tallava molt les mans en els jutges civils en aquest sentit, dient, no, és que escolti'm, és veritat que l'article 39 de la Constitució espanyola diu todo el mundo tiene derecho a una vivienda digna, però això és una declaració de principis. Això està molt bé, és com si digués, el món té dret a ser feliç. Bueno, sí, val. Però, i la gent ho està patint directament. Només quan progressivament la societat tingui capacitat econòmica per fer realitat això, es podrà demanar als tribunals empara. Jo el que estic proposant, i alguns més, és que la futura Constitució de Catalunya no digui només una declaració de principis, sinó que digui tot ciutadà té dret a un habitatge digne, a un ensenyament amb igualtat d'oportunitats i de qualitat, ensenyament públic, evidentment, privat, qui vulgui que hi vagi, a una sanitat, en fi, tot el que són els drets socials. I a continuació, punt i seguit, digui, i l'Estat està obligat a garantir aquests drets sempre de manera prioritària, preferent, de manera que els pressupostos, s'ha de redactar amb tecnicisme, però de manera que els pressupostos que els propis ciutadans amb els nostres diners facilitem el que ens governa dediqui prioritàriament els nostres ingressos a aquests col·lectius. I per tant, que siguin exigibles, aquests drets siguin exigibles davant dels tribunals. La Constitució catalana
ha de convertir drets progressius, drets socials progressius, en drets socials executius. Aquesta ha de ser la clau de volta. Per què? Perquè segur que tots vostès també estaran d'acord amb mi que no només hem de tenir un estat nou, hem de saber quin estat nou volem. Perquè si ha de ser un estat que ha de ser una fotocòpia, l'estat català, una fotocòpia de l'estat espanyol, amb mi no hi comptin. Jo vull un estat català que sigui diferent de com és l'estat espanyol. I quan dic diferent, m'estic referint a un estat, evidentment, on tothom tingui igualtat d'oportunitats, tothom pugui accedir als mateixos llocs de treball, tant si és a l'aspecte públic com a l'aspecte privat, on tothom tingui dret a una sanitat que no té per què ser completament gratuïta, pot ser de copagament, però amb unes proporcions adequades a la renta de cada persona, un estat on hi hagi pluralitat i diversitat d'aspectes culturals, on realment la integració dels nous vinguts sigui real, un estat on el castellà passi a ser idioma cooficial de l'únic idioma oficial, que és el català. Ells han de ser els cooficials, no nosaltres. El nostre idioma haurà de ser l'oficial i el d'ús preferent. I evidentment, per raons històriques i de relacions amb molts altres ciutadans que tenen aquesta llengua materna, el castellà, insisteixo, el castellà, no l'espanyol, no l'espanyol, el castellà, que és molt diferent això, no hi ha una llengua espanyola. Qualsevol lingüista els ho dirà això. L'espanyol és una construcció administrativa, és una estructura estatal. Des del 1471, com vostès saben perfectament, i sobretot des de que es van ajuntar les corones de Catalunya i Aragó amb la corona de Castella, reis catòlics, des d'aquella època ha sigut Castella la que ha anat imposant el seu idioma, la que ha anat imposant la seva expansió territorial, etc. Ho dic per què? Perquè sobretot ens hem d'explicar bé, els espanyols no són els nostres enemics. Els que ens estan fent les guinxes són els castellans. I és diferent. Castella també està fent inviables molts altres territoris d'Espanya. El que passa que els altres, doncs, bueno, amb alguns ja els hi va bé, sembla ser, perquè viuen de subvencions i viuen d'anar rebent fondos, i a nosaltres, doncs, ens està molt malament. Doncs això, em sembla, aquesta digressió històrica, ara no sé per què l'he fet, sí, em sembla una mica arrel d'això, no? Perquè hem de tenir un estat nou i una constitució que sigui molt diferent de la constitució espanyola. Jo vull un estat que sigui això, que sigui integrador, que sigui solidari, que sigui més just que el que és ara. I on tindrem molt clares les prioritats. Hi havia més preguntes, em sembla. Volia, si em pot repetir el nom del president de la comissió jurídica? Carles Viver i Pisunyer. I si aquesta comissió té relacions internacionals, sí, amb altres agrupacions? Sí, sí. Hi ha un lobby, saben vostès que a Brussel·les tot això funciona per lobbies de pressió, A Brussel·les hi ha en aquests moments un lobby català molt important, molt. De fet es parla, no sé si ho aconseguirem, ara potser m'estic avançant perquè això no és jurídic, és polític. Es parla de que a les eleccions europees del maig del 2014 hi hagi una sola candidatura catalana. Una candidatura unitària, s'està treballant per això, Estan parlant l'Assemblea Nacional de Catalunya, estan parlant el projecte constituent de Jordi Oliveres, Arcadi Oliveres i Teresa Forcades, estan parlant Òmnium Cultural, estan parlant els partits polítics que realment estan per aquest tema. Tant de bo. Us imagineu que el maig del 2014 tots els ciutadans de Catalunya poguéssim anar i dir és que només volem aquesta llista, perquè és una llista on hi som tots. Tant de bo. Dissortadament la història ens diu que els catalans no som especialment proclius a anar units, però és que aquesta oportunitat és única, és única. Hem de trencar personalismes, hem de trencar lectures partidistes a curt termini, hem d'aprendre els errors. Sí, un punt que m'afecta ser que l'hagi dit vostè tan optimista, i m'agrada que sigui molt optimista, perquè així està més animat. Després, quan estic sol, soc més pessimista. No, és el tema de la història.
Jo soc l'agència transitària catalana, que és molt bé, però serà merament intermediària. No podrà tenir, bueno, Espanya no li donarà la base de dades ni res com farem per cobrar els impostos com es A veure, jo pel 2014 ho veig un pèl just que puguem tenir tota aquesta infraestructura, perquè és molt complicat, efectivament, i no ens la cediran, per descomptat que no ens la cediran. Però, com vostès saben, tenim un embrió d'agència tributària catalana, que són les oficines de recaptació de les diputacions. Ja s'està treballant, ja fa mesos, i continuarem treballant perquè quan arribi, sobretot l'objectiu és el període de l'IRPF del 2014. Tant estem parlant de juny del 2014, maig, juny del 2014. Ens queda un any. És complicat, però es pot fer, es pot fer. Es pot fer. I llavors ja no serà simbòlic, ja no seran els, em sembla que han sigut 10.000 o 12.000, no?, els ciutadans que aquest any han anat a pagar a l'agència catalana, a la Diputació, i evidentment l'endemà complint la llei han enviat aquests diners a Madrid. Per tant, aquests ciutadans, sobretot si algú de vostès ho ha fet, estiguin molt tranquils. No poden rebre cap requeriment ni cap infracció, acte d'infracció per part d'Hisenda. Que no els hagi agradat és una cosa, però que els puguin sancionar no poden. Vostès han pagat els seus impostos. L'únic que passa és que els han pagat, en comptes d'una finestreta, els han pagat una altra finestreta, però han anat a parar a la caixa on tenien que anar. Per tant, amb això, completament tranquils. Què passarà el juny del 2014? Que no serem 12.000, serem 4 milions i mig. Com pot canviar això, Hisenda? És impossible. No pot anar contra 4 milions i mig de ciutadans. Si anem units, no pateixin, que malgrat és complicat, ho farem. Qui tindrà el dret a votar? Si és referèndum, cosa que jo veig molt difícil, d'acord amb la llei electoral, els majors de 18 anys, els que tinguin la nacionalitat espanyola, evidentment, els estrangers extracomunitaris no, com és normal. En canvi, si es consulta, llevat que es modifiqui, el dia 30 de juliol ha d'estar ja aprovada pel ple del Parlament de Catalunya la llei, la nova llei electoral catalana. Fixin-se, això és un altre exemple que les coses van en sèrio. Durant 20 anys Catalunya, el Parlament de Catalunya ha sigut incapaç d'aprovar la seva pròpia llei electoral. Durant 20 anys estem funcionant a totes les eleccions, estem funcionant amb la llei electoral espanyola, quan hi ha moltes altres comunitats autònomes d'Espanya que tenen llei pròpia. I Catalunya ha sigut impossible, de alguna manera, que els partits polítics es posessin d'acord. Mireu ara, en 3 mesos pràcticament està tancat aquest acord. I aquesta llei, si no hi ha sorpreses d'última hora, abans del 30 de juliol ja estarà aquí. Aquesta és la que ens contestarà exactament la pregunta que fa vostè, però ja us adelanto que si no hi ha canvis importants, la consulta, podran participar, em sembla que alguna cosa he apuntat abans, majors de 16 anys, i tots els ciutadans estrangers, extra, evidentment els estrangers de la Unió Europea per descomptat, perquè són, tenen els mateixos drets que els ciutadans catalans, faltaria més, però també tots aquells ciutadans estrangers extracomunitaris que tinguin regularitzada la seva situació. És a dir, en principi, tal com està ara el projecte, només quedarien fora els ciutadans extracomunitaris en situació administrativa irregular. És que ho deia perquè he llegit por ahí que des de les autonòmiques aquí hi ha un increment d'empadronament de gent de la península estranya que igual està ja preparat clar, català pel CNI. Miri, jo també ho he sentit per modificar això. I tragirar, perquè jo de tota aquesta gent, bona gent del món, d'Europa, d'Àsia, que vinguin d'on sigo, se senten catalans i voto. Però esta quadrilla de la península, ull, Miri, jo també ho he sentit això. Ara, prefereixo pensar, ara per ara, perquè no tinc dades que demostrin que aquest rumor sigui cert, prefereixo pensar que és allò, però bueno, coses que es parlen, no? Haurien de ser molts mils, perquè incidís realment, home, jo no veig que els ajuntaments ho notarien, no? Que comença a haver gent empadronada, que comença, no sé, a matar de pera, potser passeu a 15.000 habitants de cop, i gent que no viu per aquí, que vosaltres ho sabeu, i ho veig difícil, Pensi que aquest canvi sociològic, perquè això el que es tractaria és de provocar un canvi sociològic en les majories, això una mica ja es va fer als anys 60, amb les migracions,
Però afortunadament, doncs, moltes d'aquelles persones, i sobretot els seus fills, que van venir en aquella època, doncs, ara estan perfectament integrats. I escolti'm, n'hi ha algun que són més independentistes i més de la seva que no pas gent que han nascut aquí, eh? Jo penso que és un bulo, avui per avui, eh? Avui per avui. Ja ho veurem. Sí, sí, però allà, allà eren molta menys gent, eh? Eren molta menys gent. Ells són 7 milions i mig, eh? I amb dret a vot, quasi 5 milions. Per cert, saben vostès quin és el número exacte de ciutadans que hauran de votar a favor de la independència per aconseguir que es compleixin tots aquests requisits que els he dit, del 70% de participació, més un 63%, això està calculat, eh, avui en dia. Exactament 2.413.000. 2.413.000. Està fet això? Així m'agrada. A veure, que el Ministeri de l'Interior doni aquesta ordre, legalment és possible. Probable, no. Executible, és a dir, que es porti a la pràctica, menys. Perquè qui l'hauria de tenir? Els Mossos d'Esquadra. N'hi ha molt ben fet. Qui és el cap màxim dels Mossos d'Esquadra a Catalunya? President Mas. Està inclús per sobre del conseller d'Interior. Vull dir que no. No patiu per aquí. No patiu. No patiu. O sigui, si em pregunteu, d'acord amb la legislació pot arribar a passar això? Jo he de contestar que sí. Això té probabilitats reals de que acabi passant. És impensable. I si passa, escolteu-me, Pirineus cap amunt, eh? Això que estàs comentant és molt, molt real, eh? És així. Penseu que els mitjans de comunicació, tant els públics com els privats, doncs segurament no estan fent la feina que voldríem, eh? Des d'aquí. Per descomptar la capacitat d'arribar per la gent que està treballant amb l'ANC, amb Òmnium, en fi, tots aquests moviments, també té un límit, eh? Jo, de fet, en els últims 3 o 4 mesos porto no sé si 20 i pico ja actes com el d'avui. I qui diu? Jo, pues, diu el Pere Pugès i diu la Carme Forcadell i diu i molta gent, no? Però esclar, és un efecte limitat. Aquí deveu ser unes 200 persones, calculo jo. Mata de Pere en té, m'ho dit, 9.000 o més o menys, 8.000, clar, és veritat. Però bueno, els 200 que esteu aquí, quan sortiu, sereu 200 més que parlareu amb la gent, no? Això ha de tenir l'efecte multiplicador, eh? Perdó? Clar, i sobretot la gent escolta molt més l'opinió dels seus conciutadans. Més que la meva. La meva l'escolteu 200, o quan parlo per la ràdio pues, 10.000, sí, però quan sou els ciutadans, el veí, el que li diu, escolta, no tinguis por, que això ha d'anar així, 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 us convencereu uns als altres. Ara, tens raó, eh? Hem de potenciar molt més la comunicació, molt més, al màxim, al màxim. Econòmic. Llavors aquest, amb els possibles avantatges, aleshores els tempos que has comentat, sí. I no m'han quadrat, perquè ja els tinc entrat, no? Vull dir que
probabilitats que el setembre passi això, el que passi jo, el primer de gener del 14, no coincidirà si s'introdueixen totes aquestes... Hem d'intentar que encaixi, serà difícil, és veritat, hem d'intentar que encaixi. I sobretot aquesta gran massa que hi és, que hi és. Sobretot a les grans ciutats de l'àrea metropolitana de Barcelona. Evidentment estic pensant en Santa Coloma de Gramenet, en Hospitalet, en Cornellà... Aquí és on s'ha de fer sobretot molt més aquesta feina. Perquè escolteu-me, a Matadepera, si el dia que hi hagi la consulta no aconseguim, entre sobiranistes, federalistes, en fi, no aconseguim un 90% de vots a favor, vol dir que alguna cosa hem fet malament. A mi el que em preocupa és que hem d'aconseguir que Hospitalet, Cornellà, Sant Boi, etcètera, etcètera, hi hagi com a mínim un 55, 56, 57%. Allà, i allà els convencerem, aquí tens tota la raó, allà els convencerem per l'estómac i per la butxaca, no per la ideologia. Però és que per l'estómac i per la butxaca, i ho farem públic i mirarem que arribi a tota aquesta gent, hi ha molts estudis que diuen que els ciutadans de Catalunya, ells també, viurem millor amb un estat propi. I aquí els hem de convèncer. I no els enganyarem, perquè els explicarem la veritat del que passarà. Passarem 2, 3, 4 anys dolents, i tant, que els passarem, els primers. Però ja els estem passant. I això em permet fer una reflexió que els demanaria a tots vostès que també hi pensessin. Hem d'aprofitar aquesta oportunitat perquè, encara que pugui semblar una paradoxa, en un moment de crisi és quan hi ha les catarsis suficients per poder fer aquestes coses. Si Catalunya estiguéssim avui igual que estàvem el 2005, 2006, 2007, és que no caldria que comencéssim. Però hi hauria molta gent que diria, home, que jo ja tinc això, i tinc allò, i tinc el cotxe, la segona residència, tot això, a mi que no m'ho toquin. Per desgràcia, estem molt pitjor. Doncs bé, aprofitem la benentesa. Gràcies.